La conferència d'avui versa sobre dos temes que són austeritat i creixement. D'austeritat, a les alçades en què estem anem prou servits, i de creixement n'anem prou mancats. La situació de crisi en la que es troba la nostra economia, doncs la veritat és que fa oportú plantejar els temes que avui el senyor Tremosa ens plantejarà, ens analitzarà des de la seva perspectiva. En aquests moments en què en aquesta situació no veiem la llum al final del túnel, doncs anàlisis i perspectives com les del Ramon segur que són d'un gran interès. Ens preocupa i ens ocupa el tema que ens tractarà i, de fet, fa una setmana vam tenir la Comissió d'Economia Catalana ja va organitzar una conferència per part del senyor Guillem López Casasnovas al voltant de les problemàtiques pressupostàries i el manteniment de l'estat del benestar. Avui hem organitzat aquesta conferència sobre el tema que hem apuntat i aquest petit cicle té continuïtat el 18 de setembre en una presentació que farà el senyor Salvador Alemany a la nova seu ja per presentar el treball que va fer la CAREC al voltant de Catalunya Futur. Per tant, una perspectiva de mirar endavant, i vindrà amb 2 o 3 responsables d'aquells grups de treball. Per tant, avui centrem l'atenció en aquest tema. El Ramon Tremosa és doctor en Economia, des del 2009 és eurodiputat per Convergència i Unió al Parlament Europeu, és membre de les comissions d'Economia i de Transport, ha estat ponent en l'àmbit del Parlament en àmbits financers, com ara ponent de la nova supervisió financera europea l'any 2010 i de l'informe del Banc Central Europeu l'any 2011. També és una persona que està molt implicada, com segurament vostès coneixeran, en temes ferroviaris. No només perquè va escriure un llibre sobre aquesta qüestió, sinó també perquè participa en els debats del corredor mediterrani, en l'anàlisi o en l'elaboració de la directiva European Single Railway Area i també en un altre àmbit, en la reforma de la PAC. Actualment és redactor de l'informe del Parlament Europeu Competition Report 2013. Ell abans havia estat professor, del 92 al 2009 professor de Teoria Econòmica a la Universitat de Barcelona, ha escrit llibres i articles acadèmics sobre política monetària, economia regional i federalisme fiscal, entre els que destacaríem, per ordre cronològic, el llibre sobre l'espoli fiscal, l'any 2004, l'any 2007 va publicar Catalunya serà logística o no serà, l'any 2008 Catalunya país emergent i el 2010 ha publicat en anglès Catalonia an Emerging Economy, un llibre sobre potencialitats de l'economia catalana. Bé, sense més preàmbuls, amb aquesta visió global que pot tenir el senyor Tremosa i també alhora amb la seva implicació en els aspectes de caràcter local, entre cometes, li donem la benvinguda i estem delim per escoltar-lo. Molt bona tarda a tothom, moltes gràcies, Modest, per la invitació. Intentaré passar unes dades i tenir un debat amb tots vostès. I com deia molt quan era professor a la facultat, i que es pot dir aquí al Col·legi d'Economistes, intentaré crear un valor afegit que compensi el vostre cost d'oportunitat d'assistir avui al vespre en aquesta xerrada. Bé, m'agrada començar amb una imatge del Port de Barcelona, perquè el Port de Barcelona vol dir obertura, vol dir comerç exterior, vol dir exportacions, vol dir creixement, vol dir llocs de treball, vol dir sortida a la crisi econòmica. Sempre m'agrada posar una foto en color blau, contenidors, aquí no es veu la terminal de creuers, o una mica només, tren, corredor mediterrani, aquestes coses és bonic, no? I llavors una mica m'agradaria parlar això de l'austeritat, no? Que aquí, si es té una visió nòrdica de les coses, doncs
Els països del sud i Espanya concretament encara no ha començat l'austeritat. Nosaltres com a catalans sí que l'hem començat perquè el pressupost de la Generalitat ha estat retallat un 20%, perquè el govern de l'Estat ha anat tancant aixeta de transferències i forçant retallades. Per tant, sí que a Catalunya hi ha hagut s'ha patit aquesta disminució del pressupost públic i s'ha fet amb intensitat, però el conjunt de l'economia espanyola, com després veurem, no ha anat així, no? El que passa que m'agradaria fer una primera aproximació global i tinc aquí un informe de JP Morgan, una anàlisi recent publicada el 3 de maig del 2013, escassament fa un mes, que es diu Flows and Liquidity, del qual he tret aquestes dades i que il·lustren el fet que això que al món hi ha hagut austeritat és una mica un tòpic, no? Perquè, per exemple, el deute públic a nivell global s'ha duplicat en els últims 4 anys i de fet ja Oriol Rubini l'any 2009 en el seu llibre diu la mare de totes les bombolles serà la bombolla del deute públic. Això està escrit el 2009, una visió profètica quan Rubini veu la cursa de despesa pública, de dèficit públic i de deute públic que engeguen tots els governs amb l'excusa de que no sé què ha passat a les finances en el 2008. Llavors Rubini diu això és una tendència, diguem-ne, de keynesianisme fort, que en alguns països ha sigut un keynesianisme més o menys ben emprat, en altres ha sigut un keynesianisme de campanar, que en feliç expressió del conseller Mas Collell, de malgastar els diners en inversions que no generen efecte multiplicador. I llavors, per exemple, aquestes dades de l'informe de JP Morgan diuen que els bancs centrals ja tenen el 32% de tot el deute públic global i que si sumem bancs centrals amb sistemes bancaris ja tenen més de la meitat del deute públic global. I això podem definir com tenim el sistema bancari mundial assegut a sobre d'un immens bidó de risc. Aquesta és una imatge que se m'apareix. La situació té un risc potencial, no? Perquè el deute públic ha anat creixent i per falta de capacitat de compra, doncs, els bancs centrals, per part del sector privat, els bancs centrals l'han anat adquirint o donant diners al sistema bancari perquè l'adquirís, no? A més, també tenim unes intervencions en els mercats que no es poden titllar de liberals, sinó més aviat al contrari. Per exemple, el govern espanyol, en teoria del Partit Popular Europeu, ha limitat la remuneració als dipòsits bancaris amb un intent de canalitzar estalvi dels dipòsits cap a la compra de deute públic. Això no és una mesura de neoliberalisme salvatge, sinó, com dirien Sala i Martín, de neointervencionisme salvatge, perquè això liquida els mercats monetaris i aboca i concentra, en lloc de diversificar el risc, el concentra en un tipus d'actiu que és el deute públic, doncs que per definició era un actiu sense risc, però que després de l'impagament grec de fa un any i mig, doncs hi ha des de l'any 45, primer impagament que fa un país de l'Europa Occidental, doncs hi ha qui considera que el deute públic ja té risc. Hem vist que amb Xipre els dipòsits bancaris també passen a ser un actiu de risc, no? I per tant la situació és aquesta, no? I també tenim informacions, JP Morgan ho explica en aquest informe, que en l'any 2012 la meitat dels diners que van entrar a borsa van ser provinents de fons sobirans. I a més grans multinacionals, en lloc de fer noves inversions, van comprar autocartera. Per tant, estem en unes dinàmiques en els mercats, diguem-ne, no precisament de lliure joc d'oferta i demanda, sinó més aviat d'algú que canalitza cap a un determinat actiu financer les inversions, no? Sten Jacobsen fa 2 setmanes diu aquests tipus d'interessos tan baixos, aquest doping massiu de diner públic per comprar deute públic que ha fet baixar tipus d'interès a llarg termini, primes de risc les ha fet baixar, i el deute públic de Ruanda a 10 anys està al 7%, quan és un país doncs, que la probabilitat d'impagament del deute llarg és alta, doncs diu això no es podrà aguantar molts anys i per tant anirem cap a un context de normalització del cost del capital perquè l'estalvi global està baixant. Àsia i Sud-amèrica ja no tindran aquells superàvits per compte corrent tan generosos com han tingut fins ara, per tant l'estalvi s'aixeca si hi ha interessos atractius, si l'interès és zero no hi ha incentius a estalviar. Per tant, Jacobsen diu hi ha una probabilitat alta de que el capital normalitzi el seu cost i el que tenim en aquests últims dies en els mercats financers, avui la prima de risc ha pujat a Espanya quasi un 10%,
la borsa ha caigut un 3,5%, tenim alguns indicadors que indiquen que anem cap a un procés de normalització del cost del capital. Llavors, aquí tenim un gràfic amb una relació entre els quantitative easings als Estats Units i l'evolució de l'Standard & Poor's, que va ser rescatat a l'estiu del 2008, i veiem com hi ha hagut 3 operacions de quantitative easing que han tingut cada vegada menys impacte en les cotitzacions borsàries, tot i que l'han portat fins a màxims als Estats Units una altra vegada. Tenim entremig l'operació Twist, que és aquell intercanvi o aquella conversió de deute curt a deute llarg, que es va fer també, però clar, com hem vist aquests dies, Bernanke diu que això ho hem d'anar retirant de mica en mica i això fa que el deute a llarg pugi als Estats Units, pugi una mica més a Alemanya i per tant tenim possibilitats de que tinguem un juliol, no diré calent, però poden passar coses, en la línia, si més no, de la normalització del capital. Una altra dada molt important que qüestionaria això de l'austeritat. Les bases monetàries en els últims 4 anys han crescut entre un 300 i un 400%. És a dir, els bitllets en circulació, les impremtes, ja no queda tinta pràcticament, podríem dir, és a dir, els bancs centrals estan funcionant a tot drap. El que passa que hem vist un col·lapse del multiplicador monetari per increment del coeficient d'efectiu i resulta que l'oferta monetària no ha crescut al ritme que podíem esperar d'acord amb el que es coneix com a multiplicador monetari. I per tant el que tenim en aquest gràfic és una caiguda sense precedents de la velocitat de circulació. Quan era professor a la facultat sempre dèiem la velocitat de circulació, tenim estudis que diuen que és molt constant a llarg termini, doncs ara tenim la gent acapara, s'injecta més líquid i aquest diner és retirat i acaparat cada vegada més pels agents econòmics, potser com a resposta racional a la política monetària ultraexpansiva que estan fent els bancs centrals. Per tant, aquest és també un indicador no previst i veiem, per exemple, que el Banc del Japó està anunciant encara més mesures encara més expansives. La Reserva Federal està comprant cada mes deute per valor de 85.000 milions de dòlars, però és que avui llegia una notícia abans de venir que el balanç de l'últim mes del Banc de Japó ha crescut en 160.000 milions de dòlars l'últim mes. Per tant, estem entrant en una fase desconeguda, mai no hem tingut un experiment monetari com aquest i jo, si els he de ser honestos, vas llegint coses i he d'avisar que estem entrant en un terreny que les coses poden anar molt bé o no, i no sabem amb certesa cap on anem, però estan passant coses que mai no havíem vist en aquesta escala d'intervencions i de canvis en variables tan fonamentals de l'economia. Llavors jo, que vinc una mica de l'escola austríaca, sempre penso què va passar el 15 d'agost del 71 quan Nixon va trencar el lligam entre el dòlar i el patró or. Era un diumenge a la tarda a les 3, era un diumenge d'agost, suposo que molts fèiem la migdiada o jugàvem a la piscina, però es va prendre una decisió transcendental, com és deslligar la reacció dels països productors de petroli és incrementar el preu de petroli a la vista de que, com? Ara vendré barril de petroli a canvi d'un bitllet que tu imprimiràs sense límit? Jo vaig fer l'experiment de jugar al Monopoli amb la meva filla quan tenia 10 anys. Vosaltres sabeu, al Monopoli tens una oferta monetària d'una banda i de l'altra tens un conjunt de carrers, cases i hotels a uns preus marcats. I, com diu la teoria quantitativa, els mitjans monetaris, oferta monetària per velocitat de circulació, han de permetre la compra del PIB nominal, preu per quantitat. Llavors jo perdia la partida i vaig fer un experiment i vaig dir, aniré a casa del veí que té la mateixa edició de Monopoli que jo i agafaré uns quants bitllets de 500 i els posaré visiblement sobre la taula. La meva filla va reaccionar dient, estàs fent trampes, quan cauràs al Passeig de Gràcia et faré pagar el doble. Llavors vaig dir, l'escola de Salamanca, quina gran visió va tenir de la jugada en aquest moment. Doncs bé, hem tingut des de l'any 71 un increment del deute públic dels Estats Units que s'ha multiplicat per 37 i De Gaulle, quan va veure el privilegi exorbitant, tal com va definir quan els Estats Units va trencar el lligam entre el dòlar i el patró or, va dir, comença l'era de la inflació.
I de fet hem tingut més inflació des de l'any 71 fins avui que no pas en els últims 400 anys. Però això, si tenim interès en la història de l'economia, de les doctrines econòmiques, és interès. Però sí que aquesta dada també es la volia donar. Als Estats Units el deute l'any 90 era d'1 trilió de dòlars, el 2008, quan arriba l'Obama, són 10 trilions, el 2012 són 16 trilions, creix al ritme d'1 trilió anual. I llavors hi ha un paper del International Monetary Fund que fa previsions a 20 anys i hi ha algunes coses, algunes dades per no dormir, no? Però en tot cas avui no toca parlar d'això, no? Però en tot cas sí que, bé, tenim aquest, jo no definiria que s'hagi tingut austeritat des del punt de vista del deute públic, del dèficit públic i de les polítiques monetàries. En el xoc de la crisi financera del 2008 els estímuls fiscals i monetaris han sigut com mai, s'han practicat a gran escala, no? Llavors una mica jo ara voldria posar aquí unes dades. Què ha fet el nord d'Europa? És a dir, quina ha estat la resposta dels països nòrdics? I una mica, doncs aquí teniu el 2009 l'economia global va tenir una ràpida recuperació, també l'economia europea i sobretot l'economia alemanya, no? I ara us passaré també uns indicadors més perquè no em sembla que tothom tingui clar això. Jo recordo quan vaig arribar al Parlament Europeu, la primera reunió que vam tenir amb el comissari Almunia al setembre del 2009, ell llavors era comissari d'Economia, ell va venir a parlar de brots verds, però de brots verds que en el cas d'Europa sí que van fructificar. I va dir, el 2008 hi ha hagut països europeus que han nacionalitzat els bancs que s'havien de nacionalitzar, que han intervingut els bancs que s'havien d'intervenir, que han injectat els diners que s'havien d'injectar, diners que per exemple avui molts bancs ja estan tornant, i ING Direct ja ha tornat pràcticament la totalitat dels 14.000 milions que li va deixar el govern holandès, i això s'ha anat tornant, no són diners a fons perduts, sinó que... Llavors el flux de crèdit es va recuperar ja a primers del 2009 i al setembre del 2009 l'Almunia diu ja tenim indicadors de creixement fort d'exportacions en el 2010, que quan hi ha una crisi financera, com que el consum i inversió queden molt tocats, és via exportació industrial que es recupera el creixement. I efectivament, si vosaltres agafeu dades d'Eurostat d'evolució del PIB o de la producció industrial en el 2010 i el 2011, aquí tenim pràcticament 10 trimestres consecutius de gran recuperació econòmica, amb taxes de creixement molt potents de PIB i producció industrial. Producció industrial gairebé taxes del 6, 7, 8, 10% de taxa de creixement. I també, si mireu dades d'exportacions, creixements de 2 dígits. Creixements de 2 dígits amb molta força i amb aturs, amb taxa d'atur reduint-se. I a més, un altre indicador, això ho podeu seguir al The Economist cada setmana a l'última pàgina, que hi ha un indicador trimestral d'activitat, i un indicador que se sol comentar poc, l'evolució del compte corrent ha estat molt sòlida. I fixeu-vos que quan més es globalitza una economia, el PIB és un indicador menys fiable de l'activitat. És com una fotografia que perd píxels. Com més oberta és una economia i com més empreses té produint a fora, el producte interior brut ens dona menys informació i ens en donaria més el producte nacional brut. El que passa que el PIB és molt fàcil de calcular, per suma de valors afegits amb dades d'hisendes ràpid. El producte nacional brut és molt difícil de calcular perquè necessitem informació de què està produint la Volkswagen a Martorell, a Brasil, a Xina i restar-ho que les empreses no alemanyes fabriquen a Alemanya i per tant és una operació complicada. Però un bon estimador del producte nacional brut és la balança de rendes, que registra la repatriació de beneficis empresarials aconseguits en la resta del món. Per tant, ens mostra també un indicador de com el producte nacional brut està creixent per sobre del PIB i tenim dades positives en els països centreeuropeus i nòrdics. Per tant, aquí, és a dir, quan es diu Europa està en crisi, els nòrdics ja diuen, perdona, crisi? Quina crisi? En el 2012 ha començat un reflux, però després de 10-11 trimestres en què ells han salvat el seu model econòmic a través de ràpids consensos socials, govern, oposició, empresaris, sindicats. L'empresa és la trinxera primera a protegir de llocs de treball, de creació, el que permet generar riquesa, generar impostos per mantenir l'estat del benestar. Això ho hem salvat i he de dir que aquesta crisi financera que el 2008 suposa un estrès test brutal contra el model de benestar europeu, contra el model productiu i de benestar social europeu, els països nòrdics ho han salvat molt bé. Per tant, quan es diu que Europa està en crisi, des de la nova Europa aquesta hipòtesi és falsa.
I en aquest sentit, per exemple, aquí teniu dades de les exportacions alemanyes, que el 2012 baten el seu rècord i que, si mireu, s'ha duplicat pràcticament en 11 anys, malgrat la caiguda del 2008, les exportacions alemanyes s'han duplicat moltíssim. I és més, cada vegada depenen menys de l'eurozona. Hi ha el tòpic, és que els alemanys aquí exportaran si els del sud estan malament. Estan exportant fora de la zona euro més i més. I hem passat d'una dependència de 2/3 fa 6 anys a una dependència d'1/3 i baixant, perquè ara els països del sud no tenen capacitat de compra per si compran béns d'equip o béns de consum fabricats a Alemanya. Llavors, una mica en debats que hi ha hagut a la Comissió d'Economia, en conferències que s'hi fan amb primeres figures europees per europeu, doncs es diu no, és que l'austeritat és precondició del creixement. I a l'estat espanyol encara no hi ha creixement perquè encara no ha començat l'austeritat, i això ho explicaré després amb dades. Però en tot cas citaria aquí 2 experiències o 2 casos. Primer és de Göran Persson, que havia estat primer ministre socialdemòcrata suec. Ell als anys 90 es troba en una situació semblant a la d'Espanya avui, crisi immobiliària forta, crisi bancària molt forta, prima de risc pels núvols, ningú prestant diners al país i amb un dèficit públic gairebé del 10% del PIB. Doncs ell un dia surt a la televisió, crida als suecs, govern, oposició, sindicats, patronals, a fer un ràpid consens i a quadrar el pressupost en un any. I trobareu molta literatura a internet sobre com Suècia passa del 8% al 0% de dèficit en un any. I Göran Persson, que és expert en economia forestal, que viu en un bosc, ell diu, la poda va ser tan brutal i salvatge que quasi matem l'arbre, perquè ho vam podar tot. Tots i cadascun dels capítols de despesa pública. Sous i salaris, béns corrents, inversions, transferències, subsidis, tot. Però vam donar una imatge al món de que aquell país volia remuntar i al cap de 2 anys ja tornàvem a créixer. Vam recuperar la confiança internacional. Després Estònia ha fet un ajustament molt salvatge però que també li ha donat rendiment. Per tant, una mica aquesta idea de que l'austeritat s'ha de practicar amb calma, no? Primer baixarem del 10% al 8%, del 8 al 6, del 6 al 5 i del 5 al 4 i ja anirem fent una reducció del dèficit públic allò molt gradual. Doncs bé, tenim experiències de socialdemòcrates d'èxit, i avui Göran Persson fa conferències de tot el món explicant com se surt d'una crisi bancària i immobiliària en 2 anys, cosa que em temo que en el futur cap exprimer ministre espanyol podrà fer. Diguem-ne, Suècia és país líder perquè les seves bones pràctiques són útils urbi et orbe. En canvi, països grans, molt més grans, si no són líders no tenen res a dir, per tant ningú els demana res. I després un altre, Martin Schulz, que és president del Parlament Europeu, socialdemòcrata alemany, va venir a Barcelona fa poc, i ell també és molt expressiu de l'experiència de com entén la socialdemocràcia nòrdica l'austeritat. I a més amb un esmorzar que vam fer al Periódico, on hi havia tota la cúpula del PSC, que en el segon tripartit va gairebé triplicar el deute de la Generalitat, doncs li vaig preguntar, senyor Martin Schulz, en un minut, com entén vostè l'austeritat? Llavors el Martin Schulz, com que allà al Parlament Europeu tenim un minut per respondre, va dir, bé, la meva experiència i la nostra experiència des de l'any 45 és que si tu generes un gran dèficit i deute en una legislatura, això es tradueix en més impostos a la segona legislatura i privatitzacions en l'altra legislatura. I com que jo soc el primer interessat en que hi hagi escola pública, sanitat pública i pensions públiques a llarg termini, l'esquerra és la primera interessada en quadrar cada any el pressupost. Per tant, si d'un any a l'altre cauen els ingressos tributaris perquè hi ha una gran recessió un 20%, la despesa s'ha d'ajustar un 20%. I a més, diu Martin Schulz, en un context de creixement demogràfic, hem de reduir la càrrega de deute i no el contrari, perquè això és injustícia intergeneracional. I després va definir aquest concepte d'esquerra fiscalment sostenible, que també els verds nòrdics fan servir molt. Per tant, no estic portant autors ultraliberals o conservadors, sinó que estic agafant referents de la socialdemocràcia eficaç i eficient nòrdica, i Martin Schulz es postula com a possible proper president de la Comissió Europea, i a més he de dir que és un gran catalanista, expert en literatura catalana,
té amics a Catalunya i ha vingut 30 vegades i coneix molt bé el país i és una persona favorable a l'ús del català a les institucions europees, per tant jo tinc molt bona relació amb ell i és un gran... ja ha vingut d'un parell de cops a Barcelona, però ell té una visió de la sostenibilitat, de l'esquerra fiscalment sostenible, que jo vaig aprendre a Catalunya i no he sentit mai a l'esquerra catalana utilitzar. El Junqueras una mica més, perquè com que ha passat per Parlament Europeu uns anys, això ho comparteix, potser algun dia ho verbalitzarà, però la nostra esquerra està poc viatjada, diguem-ne, l'esquerra clàssica catalana està poc viatjada i aquests conceptes no els té clars, no? Llavors, per exemple, d'Espanya es critica no teniu ni tan sols un quadre mèdic, a l'any 6 de la crisi no teniu ni tan sols una diagnosi del mal espanyol. I el mal espanyol no és que es pugi l'IVA, que això té un impacte, no són les retallades, que es pot discutir també l'impacte que han tingut, el mal espanyol és que la inversió en percentatge de PIB pràcticament s'ha reduït a la meitat en aquests anys, per un conjunt de causes, que afecten tant a les grans multinacionals de l'IBEX com al petit inversor botiguer de la cantonada. Spain is a toxic brand per la inversió empresarial. I sense inversió, que està en caiguda lliure, no hi ha ni creixement, ni llocs de treball, ni possibilitat de pagar el deute, no només el deute públic, sinó el deute privat, que en el cas espanyol hi ha una bona part susceptible de ser nacionalitzat. Ho hem vist amb la banca insolvent que s'ha rescatat amb diner públic, ho hem vist amb les autopistes radials de Madrid que s'ha rescatat amb diner públic i ho hem vist amb una altra bombolla, que és la bombolla dels petits fotovoltaics, que d'aquí uns pocs dies ja directament els empresaris catalans que desfilen a veure el comissari Oettinger d'Energia, que està horroritzat per aquesta vulneració de la seguretat jurídica d'aquesta expropiació de primes amb efectes retroactius sense comparació en el món occidental que es proposa a fer el govern del PP, doncs ara tindrem també, es veu que el govern espanyol ja diu a la banca espanyola, provisioneu tots els petits inversors fotovoltaics perquè tot això anirà al Sareb. Per cert, que avui Expansió diu que el Sareb, el banc dolent, potser haurà de ser rescatat. És a dir, el banc rescatador ha de ser rescatat. És una cosa d'aquelles de Dalí, és una cosa que només un país com Espanya pot generar aquest tipus de coses, no? Ja veurem com va. Però en tot cas sí que no hi ha debat en el problema que de fora identifiquen com a principal, perquè ha caigut tant la inversió a l'estat espanyol. Que això és la precondició de la recuperació econòmica. Com voleu recuperar si és el motor, no? Jo aquí tinc un llistat de 10 errors, podríem parlar de morositat, mercat laboral ineficient, fracàs escolar, justícia lenta, imprevisible, inseguretat jurídica, gran frau fiscal, infraestructures delirants sense criteris de rendibilitat, cost energètic, Espanya ha passat de l'energia més barata de l'OCDE a una de les energies més cares de la Unió Europea, sistema autonòmic que no és ni federal ni centralitzat, per tant no és una aportació d'eficiència al sistema, sinó tot el contrari, burocràcia, sobreregulació, fiscalitat depredadora, imprevisibilitat de les inspeccions fiscals, marcs jurídics que van canviant amb molta freqüència i després descrèdit del Banc d'Espanya, en les preferents, en les bombolles. Per tant, tenim una situació... Per què Espanya és a toxic brand per un inversor? Per aquí teniu un llistat ràpid de 10 possibles causes. Llavors, fixeu-vos que amb dades d'Eurostat veureu que Espanya el 2012 ha fet el quart any amb un dèficit públic. Quan dic Espanya dic el conjunt del sector públic espanyol, govern central, comunitats autònomes, ajuntaments, amb independència que alguna comunitat autònoma ja hagi estat, diguem-ne, forçada a retallar. Però en tot cas, com a conjunt de sector públic, Espanya ha tancat el 2012 amb un 10,5% de dèficit públic sobre el PIB i va en el 2013 camí de tancar per 5è any un 10% una altra vegada, perquè avui hem tingut dades del mes d'abril de 2013, només l'Estat ja té un 2,7% de PIB, només l'Estat en 4 mesos, quan per tot l'any era el 3 i poc, la previsió només per l'Estat. Per tant, a Europa es diu, és que Espanya genèticament dona dèficits del 10% del PIB? Dona dèficits, una cosa genètica? No, és que això venia de la pesseta, que el país tirava de dèficits del 10% del PIB, depreciacions de la moneda en els mercats de divises i a través d'aquí recuperava competitivitat. Doncs bé, aquí teniu la gràfica, que és una gràfica inquietant perquè si el 2013 Espanya torna a fer... De fet, l'informe de Bank of America de fa una setmana
qüestiona que Espanya tingui un dèficit conjunt, que el sector públic espanyol baixi del 9-10% de dèficit públic i per tant diu les reformes no donen lloc, la situació empitjora, atur més alt, l'atur va pujant, el dèficit públic no es redueix, les reformes donen resultat i la renda disponible s'ensorra. Per tant, diu, van empitjorant variables clau, el sector públic és incapaç de donar un senyal al món de que ara sí, i els AVEs segueixen fent-se, la despesa militar espanyola segueix creixent, el comissari Olli Rehn ha dit en Comissió d'Economia no hi ha cap despesa sagrada. I li vaig preguntar, escolti, què li sembla a vostè que la despesa militar espanyola segueixi creixent com creix? No hi ha cap despesa pública sagrada. Però bé, els comissaris prediquen en el desert perquè la Unió Europea encara un ministre d'un país mana més que un comissari i aquest és el mal també europeu. Vista en gràfica, doncs, fixeu-vos, la línia vermella és la despesa pública i la línia blava és la recaptació impositiva. Llavors tenim una altra qüestió. Aquest gràfic és del banc, és del Ministeri d'Economia. Aquí teniu el crowding out effect, la taxa de creixement del crèdit en color groc a les administracions públiques i en color blau a les empreses i famílies. Jo vaig fer la tesi doctoral al Departament d'Economia, de Teoria Econòmica, vaig fer les dades a l'Autònoma, al Departament d'Empresa, i la tesi la vaig llegir a la UB. I allà ja parlava de crowding out de la política Solchaga, de tipus d'interès del 15% entre el 88 i el 93, de forta apreciació de la pesseta, i com això va expulsar exportacions i inversió industrial. I a més, l'any 2005, l'Antoni Sabalsa, en una publicació als Estats Units, va reconèixer el crowding out de la política Solchaga. Vull dir, però clar, a la vista del que està passant avui en dia, allò era un aperitiu, perquè l'expulsió, l'efecte expulsió, és molt gran. Com diu Josep Piqué, que això ho va reconèixer fa pocs dies, hi ha crèdit però l'acapara el sector públic i aquest sector públic amb unes necessitats de finançament tan importants del 8-10% del PIB anual expulsa el crèdit del sector privat i això és una precondició d'una crisi financera. Precondició per sortir d'una crisi financera és la recuperació del crèdit a les empreses i això no està passant en el cas espanyol. Bé, aquí tinc dades de deute de l'estat espanyol que he buscat avui mateix, dades d'abril del 2013. Fixeu-vos, hi ha una dada relativa a les entitats de crèdit. Els bancs espanyols han passat d'una exposició al deute públic de 76.000 milions al 2006 a 246.000 milions a l'abril del 2013. Tenen pràcticament el 38% del deute públic espanyol. Per tant, hi ha allò que el rescat bancari de l'any passat, que la primera línia del rescat bancari que Rajoy va vendre com a victòria, segons portada del Financial Times, deia, la primera línia del document del Consell, cal trencar l'espiral viciosa entre deute bancari i deute sobirà. Doncs en el cas espanyol, alegrement, cada mes creix en 8-10.000 milions l'exposició de la banca espanyola al deute espanyol. També els fons d'assegurances i els fons de pensions també estan augmentant molt la seva tinença, la seva exposició al deute públic espanyol, per tenir una concentració en un únic actiu financer. Doncs que Déu Nostre Senyor no vulgui, diguem-ne que tinguem un ensurt amb aquest tema. No? I després una altra qüestió, parlem massa poc dels passius financers, parlem massa del dèficit públic i del deute públic d'acord amb el criteri de Maastricht, però no parlem del deute públic dels passius financers, que ja el tercer trimestre del 2012 superava el bilió d'euros i per tant estava per sobre del 100. Va tancar el 2012 amb un 112% del PIB i que en aquest 2013 està creixent amb molta força. I el deute públic que recull els passius financers és deute públic, per exemple, de Televisió Espanyola, que és un deute que merita interès, que s'ha de tornar, però que queda a efectes de càlcul de dèficit públic, queda fora del còmput, i això ho fan altres països també, però en el cas espanyol la diferència entre el deute públic, criteri Maastricht, deute públic per passius financers és molt important, són 25 punts de PIB. Això és una qüestió no menor, que m'agradaria també que mireu també les dades del Banc d'Espanya de passius financers, que és el total del deute a tornar de l'economia espanyola. Dada important també del deute públic espanyol, més de 3/4 parts corresponen al govern central, que segueix fent alta velocitat, que segueix fent trens, que segueix fent
inversions, mentre que les autonomies que tenen la despesa social no arriba al 20% i els ajuntaments encara menys, un 4,2%. Després també una altra preocupació internacional és la concentració excessiva del fons de pensions, del fons de reserva de la Seguretat Social en deute públic espanyol. Fa uns anys la proporció era meitat i meitat amb el deute públic AAA d'Holanda i d'Alemanya. Zapatero va donar ordres de comprar deute espanyol i vendre's deute d'aquests països, una decisió arriscada, però fixeu-vos que tots són indicadors que austeritat ben bé no són d'austeritat del sector públic, sinó més aviat d'una gran expansió de política fiscal que ha fet que molts agents econòmics, banca, servei d'assegurances i de pensions, fons de pensions, fons de la Seguretat Social, segueixin comprant o s'adrecin a comprar massivament deute espanyol. Resultat d'això, doncs tenim que el deute espanyol, que l'any 2006 en més de la seva meitat estava en mans de no residents, acaba el 2011 amb un 30% en mans de no residents i el 2012 l'ha tancat amb un 25%. Per tant, cada vegada més el deute espanyol està en mans d'agents de l'estat espanyol. I, per exemple, el fons noruec de petroli va desinvertir completament l'any passat el deute espanyol, o, per exemple, PIMCO, el primer gran fons de pensions del món, el senyor Gros, va dir, com que Espanya no demana un rescat, no recomanem deute espanyol i anirem venent la cartera de deute espanyol. Això no surt en els diaris d'aquí, però si llegiu, si esteu al Twitter connectat amb algun d'aquests comptes, veureu com aquestes decisions es prenen i, per tant, si mai hi ha un escenari com a la grega, diguem un impagament de l'Estat, l'impacte fora del país serà menor, però l'impacte en el país serà cada vegada més gran. I això ningú en parla, això és la bombolla o el bidó de risc en el qual estem asseguts passa per aquest element també, no? El tenidor, el deute espanyol cada vegada és més espanyol, no? Clar, llavors també es diu és que el Banc Central Europeu ha estat molt auster i no ha fet polítiques com la Reserva Federal, no? Molt expansives. Doncs això no és veritat, perquè si mireu l'expansió del balanç del Banc Central Europeu, aquí no tinc dades però les podeu trobar fàcilment, doncs ha tingut una expansió tan important com ha tingut la Reserva Federal en els Estats Units. I també s'ha d'explicar que l'euro no és el dòlar, per tant el Banc Central Europeu no té una capacitat il·limitada de col·locar euros fora de la zona euro, perquè els bancs centrals asiàtics es desprenen d'euros en la seva cartera de divises, havien arribat a un 30 i tant % i ara estan un 25%, els bancs asiàtics agafen més dòlars i es treuen euros, això és nou de fa un any, perquè l'euro sempre havia anat guanyant pes en les seves carteres de divises. I també s'ha de dir que, clar, també la composició dels mercats financers americans és diferent de l'europeu. Aquí hi ha molta més bancarització del mercat financer, als Estats Units menys, per tant, els quantitative easings aquí no eren automàticament o mecànicament replicables. Però, en tot cas, aquesta dada la va publicar el Banc Central Europeu 2 dies abans de les eleccions italianes, perquè el Berlusconi anava dient no han fet res, el Banc Central Europeu no ens ha fet res, doncs el Mario Draghi publica les compres directes de bons i la seva valoració en els llibres i l'edat mitjana d'aquest deute. Són compres directes de bons que el Banc Central Europeu té prohibit per estatuts, a banda d'injectar més d'1 bilió d'euros, 1 trillion anglosaxó, en aquelles injeccions en 2 tongades, una abans de Nadal i l'altra al mes d'abril, si no vaig errat, Long Term Refinancing Operations, que van donar diners a la banca, bàsicament del sud, perquè pogués comprar deute sobirà. I aquí, d'aquest LTRO, pràcticament un 40% va anar a la banca espanyola perquè pogués fer aquelles compres de deute espanyol que hem vist abans, no? Aquí tenim un altre gràfic que és molt curiós. És un gràfic del Banc Central Europeu fet per un país, cosa que fa molt poques vegades el Banc Central Europeu. I aquest gràfic el va passar el mes de juliol, el va passar el mes de setembre a Mario Draghi a la Comissió d'Economia, i on mostra d'una banda la columna vermella el capital flights de l'economia espanyola, perquè des del febrer fins al juliol passat van haver-hi sortides de capital importants, després això es va redreçar una mica, però van ser uns mesos de capital flights importants, i de l'altra banda aquesta línia blava indica quina és l'exposició de la banca espanyola al deute públic espanyol, no? I llavors amb aquest gràfic el Banc Central Europeu
diu, escolta'm, les compres de deute dels bancs, de deute públic espanyol, no podran ser infinites perquè si els dipòsits baixen i el passiu baixa, l'actiu no podrà expandir-se. Per tant, aquest gràfic publicat, jo estava a la Comissió d'Economia i en el Twitter del Banc Europeu surt l'informe i veig aquest gràfic, que és molt no es fa mai. El Banc Europeu presenta només gràfics de la zona euro, o quan presenta gràfics de país hi ha un conjunt de països, mai un únic país. Per exemple, Mario Draghi, el Consell del mes de març, va presentar uns gràfics d'evolució de productivitat i salaris en països nòrdics i en països PICS. I es veia molt clarament com Itàlia, Grècia, Espanya, Portugal, en els anys expansius de la bombolla, els salaris havien crescut molt per sobre de la productivitat, que no era el cas dels països nòrdics. Per tant, quan el Banc Europeu fa una anàlisi d'un país, sempre fa un pool, però aquest gràfic és molt curiós, era el gràfic del rescat d'Espanya. No hace falta rescate, va dir el Rajoy, molt bé, però és que si segueix el capital flight, ni la banca espanyola et podrà comprar el teu deute que imprimeixes cada mes de 6 a 10.000 milions. Per tant, pensa tu què faràs. I ara, per exemple, el González Páramo, que havia estat en el Consell Executiu del Banc Europeu, va dir a Madrid l'altre dia que el rescat d'Espanya era inevitable. Això no surt als diaris, no surt enlloc, però cada dia que passa més temps que perdem. I ara parla amb llibertat de càtedra, si voleu, no? Però és una veu significativa. Aquí queda la seva opinió. No? Clar, llavors es diu que el Banc Europeu no ha fet res. Doncs escolteu, aneu a les estadístiques del Banc Europeu, a l'informe anual ja hi ha un capítol del Target 2, que és aquest programa ocult, ocult no, però diguem-ne no se'n fa gaire publicitat. De fet, a l'informe del 2011 del Banc Europeu no hi havia cap referència al Target 2, quan al Financial Times trobaves articles sobre aquest problema cada 2x3 en aquell any. No? I ara, per una esmena del Parlament Europeu, ara el Banc Europeu ja té un capítol de fluxes financers entre països d'acord amb el programa Target 2, que el que mostra és línies de finançament de bancs centrals a països amb grans dèficits en compte corrent, que poden tenir moments en què falta liquiditat. Doncs aquí teniu en bilions d'euros, la línia blava és Alemanya, que ha estat injectant 600 bilions anuals als països del sud per compensar dèficits de compte corrent i capital flights de països del sud cap al nord. I aquest gràfic, aquest partit alemany que es diu Alternative für Deutschland, que hi ha un 3% a les enquestes i que són professors universitaris, anti-euro, pro-Unió Europea, però anti-moneda única, l'utilitzen a cada míting. I diuen que això és la Hidden Transfer Union, la oculta unió de transferències que de cap manera els nòrdics volen que esdevingui. És a dir, no volen que la Unió Europea esdevingui una Itàlia, en què dècades de subsidis del nord productiu al sud improductiu augmenten diferències nord-sud. Aquest és el gran pànic dels nòrdics, de tots els nòrdics, de totes les famílies polítiques, no només dels euroscèptics o eurofòbics, de tots els nòrdics. Clar, doncs no es pot dir que el Banc Europeu, amb un gran risc pel Bundesbank, no estigui fent en què Alemanya sola està mantenint els països del sud, que són els que teniu aquí baix. Per tant, no és veritat que el Banc Central Europeu ha estat passiu. I és més, una altra dada que no sap la gent, o que no recordem prou. No li tocava a Mario Draghi ser l'hereu de Trichet. Li tocava a Axel Weber, president del Bundesbank, però Alemanya el retira públicament quan comencen les compres de deute grec. I diu, si Grècia ha quebrat, que faci fallida i impagui. Si comprem ara deute grec, n'haurem de comprar més, no evitarem un segon impagament i haurem de comprar deute d'altres països i podríem la crisi de deute públic dels països del sud. I com que va manar França, perquè un problema d'Europa és que mana molt més França del que sembla, i Trichet va imposar, i el problema d'Europa és que Alemanya mana massa poc, menys del que es diu, doncs resulta que Sarkozy presenta a Draghi en solitari, aquí teniu el nou president, i Draghi fa compres de bons, LTROs, Target 2 a tota màquina. Per tant, no es pot dir que és falsa la tesi de que el Banc Central Europeu ha estat passiu i per tant que els països del sud es rosteixen la seva crisi fiscal quan sense el seu suport ja fa 2 anys que Espanya hauria suspès pagaments de manera a més gloriosa. Bé, finalment un altre gràfic publicat per Reuters ara fa poc, el 19 de març, on hi ha una correlació entre creixement del PIB, taxa d'atur i morositat a la banca.
amb una correlació molt alta, no? I fixeu-vos com ara amb el Sareb es diu no, la morositat de la banca està baixant, però aquí tenim una mica de... perquè si calculem la morositat sense Sareb està pujant aquesta morositat. Per tant, aquests quadres circulen per internet, no? I llavors aquí teniu un altre gràfic on es compara quin és el deute total dels diferents països i els desagrega per deute de les famílies, deute de les empreses, deute dels governs, no? I fixeu-vos com Espanya apareix com el tercer país més endeutat en percentatge de PIB, però que està a anys llum de la potència industrial d'Anglaterra, financera en aquest cas, o de Japó, o de França, o d'Itàlia, o de Corea, que tenen grans multinacionals industrials globals amb gran capacitat de generar venda i benefici i, per tant, flux de renda a la seva economia i doncs bé, no deixa de ser, això són dades de fa 2 anys, on el PIB espanyol del govern era només el 66%, però la Comissió Europea té estudis publicats fa poc on diu que Espanya serà el país amb gran diferència en el qual creixerà més el deute públic en els propers anys. Per tant, ja anticipa aquesta impossibilitat genètica de quadrar el pressupost de manera... I ja per anar acabant, algunes referències, el Wall Street Journal publica el 26 d'abril un article de Raymond Zong, Why Spain Won't Reform, és el títol de l'article. Per què Espanya no es reformarà? Llavors descriu una mica el perfil dels ministres dels governs espanyols, dels últims governs espanyols, no només de l'actual sinó dels anteriors, i diu hi ha un perfil molt comú que és no parla anglès, no llicenciat, no ha viscut mai a l'estranger, no ha treballat mai al sector privat, no en té ni idea d'economia. Per tant, presa fàcil per les grans empreses, diguem-ne, perquè res no canviï, tot canvia perquè res no canviï. Això no ho diu Ramon Tremosa, que s'ha pres ara uns estimulants abans d'entrar, sinó això ho trobareu al The Wall Street Journal, que és el gran diari seriós, conservador, republicà, americà, referent de la dreta global, trobareu, surten obert al Google. Per exemple, també el senyor Zong publica el 30 de desembre Spain, sí, rescatada però no salvada, no? I també torna en aquesta línia de grans nissagues de funcionaris espanyols que des del segle XIX, de pares a fills, hi hagi monarquia, república, hi hagi dretes o esquerres, hi hagi dictadura o democràcia, sempre hi ha els cognoms aquells il·lustres que van passant i que monopolitzen el poder, i això que se'n diu ara elites extractives, aquesta línia del César Molinas, que per cert té una previsió en el seu últim llibre molt pessimista, dient les elites extractives madrilenyes, abans de fer les reformes necessàries perquè puguem seguir en l'euro i posar el país en primera línia de competitivitat global, ens diran a tornar a la pesseta, i així seguirem amb dèficit del 10%, encara que la pesseta es depreciï, quan això, la depressió de la pesseta i la inflació alta és el gran impost contra les classes populars, el que més trenca la cohesió social, no? En tot cas, aquí ho teniu, no? I després alguna cosa més. Sí, un parell de referències del The Economist, que també és el gran setmanari britànic conservador pro statu quo global, en què parla de que un article interessant el 3 de novembre diu una Espanya endeutada i dependent cada vegada més del diner europeu no podrà vetar una Escòcia independent. Perquè, com diu Goran Parsons, quan tens un gran deute perds la teva llibertat i la teva sobirania, no manes tu, manen els teus creditors. Aquesta cita la trobareu en un article que es diu Breaking Up, quan el senyor García Margallo va dir si Escòcia es fa independent s'haurà de posar la cua darrere de Turquia, i com que a Turquia li queden unes quantes dècades per entrar, doncs la cua serà molt llarga. No, el The Economist diu fast track, com als aeroports. From inside, des de dintre, com que ja tens drets europeus i apliques tot el cost tot de la legislació comunitària, entrada ràpida en 2 tardes. I llavors el balanç que fa el The Economist del primer any de Rajoy és demolidor abans de Nadal, i diu amb aquest panorama que pintem de males reformes, de no reformes, de continuïtat, de dèficit descontrolat, prima de risc disparada, tal, it is not a surprise that Catalan politicians parlin seriosament de secessió. Bé, doncs
un parell de cites per acabar i obrir el debat. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Doncs és el temps de les preguntes dels assistents, amb el prec que siguin breus, concretes i que s'identifiqui la persona que fa el pregunta. Sí, no, dic Pere, dic Joan, no ho reconeixo. A veure, és important que tinguem informació, per això he vingut avui aquí a donar dades i a donar informació, perquè necessitem, per pensar sortides, hem de tenir una fotografia precisa del que passa, no? I és veritat, un gran error de l'euro va ser deixar tota la responsabilitat de supervisió financera només en els bancs, antics bancs nacionals, bancs centrals nacionals. Aquest va ser un gran error. Bé que als anys 90 es podia dir que l'economia no estava tan globalitzada com ara, però sí que hem tingut que en molts països els grans bancs s'han fet globals i l'únic que els vigilava era una banca central local, no? I d'aquí ha vingut, per la teoria de la captura del regulador, diguem-ne, doncs, jo diria que l'estat espanyol és l'estat del Banc de Santander. De fet, el The Economist del juliol del 2010 hi ha un reportatge molt interessant d'un periodista britànic que se'n va a fer una entrevista a Boadilla del Monte i diu: he entrat des de Heathrow a la T4 de Barajas i m'he colat, ningú m'ha demanat el passaport, i això que vinc d'un país no Schengen. Per tant, ell diu, escriu: confirmo que Barajas és el coladero d'Europa de la immigració, i que s'hi van entrar milions de migrants de Sud-amèrica per alimentar la construcció, etc. No hi ha, això es diu a Europa, Baraja com a gran coladero, on no hi ha control de fronteres. Passa que aquest periodista diu: vaig arribar a Boadilla i allà sí que vaig passar un control de fronteres per entrar a la ciutat, a la seu del Banc de Santander. Llavors, una mica, clar, la unió bancària, en l'únic punt de les tres potes que ara tenim en el debat del Parlament Europeu i el debat que hi ha a la Unió Europea sobre la unió bancària, on hi ha consens és en què la supervisió s'ha de donar, no s'ha d'eliminar en els bancs centrals de cada país, perquè ells tenen un coneixement local molt bo, però ara es crea una supervisió financera a Frankfurt, que ja es voldria operativa l'any vinent, amb capacitat d'exercir un nivell de doble policia, és a dir, de poder anar a una caixa o a un banc d'un país si és que hi ha sospites de conductes de risc excessiu o de crèdits que es donen a sectors no viables, saltant el permís del Banc Central d'aquell país. Això és molt important, no? Per prevenir aquestes actituds de risc excessiu o de males inversions d'un banc. Aquest doble nivell de policia local, policia federal, és com si per la Rambla, a més de la Guàrdia Urbana, hi patrullés els Mossos d'Esquadra, diguem-ne, per desincentivar conductes de risc excessiu, dels robatoris en aquest cas, no? Doncs aquí sí que hi ha un consens, perquè s'ha vist que no només en el cas espanyol, que hi ha hagut les seves bombolles peculiars, bombolla immobiliària, bombolla de les autopistes radials, dels fotovoltaics, les diferents bombolles que César Molines descriu en el seu llibre, les diferents bombolles de les elits extractives generades per ells. Doncs sí que la gran banca està molt incòmoda amb aquest nou xèrif supervisor financer continental que a Frankfurt ja es disposa a vigilar Passa que clar, hi ha contradiccions. Al The Economist de la setmana passada hi ha un article dient no fem una mitja unió bancària. Si la supervisió és federal, la responsabilitat dels errors de supervisió de qui és? I diu, senyora Merkel, o ho fem bé o no fem aquesta unió, o la fem sencera la unió bancària, o no fem una mitja unió bancària a Bunyol, que la que hi hagi una caja a Castilla-La Manxa que peti no sé on, i llavors qui paga el forat, llavors comencin a haver retrets del Banc d'Espanya que va al Banc Central Europeu, que parla del Banc d'Espanya i la Casa Simbarrer i un forat allà al mig, no? I per tant això és un altre risc que hi ha sobre la taula, però sí que en tot cas sí que és veritat que necessitem informació i necessitem instruments perquè no tornin a passar bombolles com les que hem tingut fins ara, no? En alguns països del sud que han tingut, quan han explotat, doncs han generat ruïna sistèmica per anys, no? En un país, no?
Bona tarda, el meu nom és Tomàs Casanovas. Si em permeteu, dues preguntes molt breus. En primer lloc, gràcies per la ponència, l'he disfrutat de veritat. Moltes gràcies. Bé, l'esmena era meva, per tant, encantat d'haver-la tramitat i que fos aprovada per unanimitat, no? Perquè efectivament en la taula de descomptes col·laterals el deute regional està penalitzat en relació al deute estatal, i aquesta és una precondició per recuperar l'accés als mercats financers, no? El que passa que el Parlament Europeu és una mica com el Parlament de Catalunya, és a dir, no és un Parlament amb poders fiscals ni les coses que aprova tenen una aplicació directa, són en molts casos informes no vinculants com ho era aquest informe, no? Per tant, això és un senyal polític, és un suport polític molt gran, però és una recomanació que el nostre europeu pot o no aplicar, però que no obliga, per dir-ho d'alguna manera. I aquest és en molts àmbits el Parlament Europeu dona opinió, però no és vinculant la seva decisió, no? Per exemple, l'informe de competència del Parlament, on poden denunciar-se algunes pràctiques molt flagrants, no deixa de ser un informe consultiu, no? I per això és aquesta la situació, no? Però bé, en aquest cas, això carrega de raons el govern de la Generalitat, i no només el de Catalunya, sinó d'altres regions grans espanyoles que tenen deute regional avui amb accés tancat als mercats, perquè això pugui ser reobert, no? I aquesta era una línia que s'ha jugat, no? I que s'ha guanyat a Europa, i esperant que algun dia pugui servir d'alguna manera. I després també és veritat, el que passa que el problema de per què alguns països insisteixen tant en uns tipus d'acord capital tan alt, i que per exemple la Caixa hauria de millorar en un punt, i el Santander em sembla que també, i que explica per què aquests recursos que reben són utilitzats per recapitalitzar-se i no es presten, doncs una mica perquè tenim molta desconfiança entre països i entre sistemes bancaris, no se sap ben bé. Per exemple, el Banc d'Espanya té una categoria de crèdit que es diu crèdit subestàndard. Què vol dir això? Vol dir que són crèdits morosos del sector immobiliari a la banca, que en el cas espanyol són 200.000 milions d'euros, un 20% del PIB, equival a un 20% del PIB, de deute que fa anys que el sector immobiliari deu a la banca, que en bona part no podrà ser mai pagat, però que passat els anys tocaria provisionar i per tant aflorar aquella pèrdua, i s'està fent una japonització d'aquest deute, no? Llavors, esclar, aquesta categoria només existeix en el Banc d'Espanya, i si mai entra el supervisor financer europeu, clar, dirà, harmonització dels criteris amb els quals classifiquem com a morós subestàndard, que és una categoria única que no aplica cap altre banc central europeu, i per això hi ha desconfiança entre països, hi ha desconfiança entre jo no sé quin, i això només és per a Espanya, no? Els Landesbank alemanys com són, però almenys a Alemanya el Landesbank de Saxònia, com deia l'altre dia el comissari Almunia, més gran que Bankia, va ser liquidat. Per tant, el too big to fail is too dangerous to exist. Si una cosa és too big to fail, és que és massa perillosa perquè existeixi. I el Landesbank de Saxònia va ser liquidat. I això t'ho diu l'Almunia. Quan li dius, escolta, Bankia, què? I diu, mira, allà s'ha fet d'aquesta manera, el de Guindos diu que va ser un error, quan ja es veia fa 2 anys que era un error, però es va fer per salvar un determinat model d'empresa de Madrid i un statu quo allà, i en altres casos s'ha tancat Spanair i es manté Iberia amb 2 milions de pèrdues diàries d'euros cada dia. Que això és 30 vegades el que perdia Spanair en un any, diguem-ne. I aquí hi ha diferent tracte, no? I per tant hi ha desconfiança entre països, desconfiança entre sistemes bancaris, i això és un fre a la unió bancària, és un fre, i això fa que no s'avanci i que Alemanya digui, vols un fons de resolució o de garantia de dipòsits europeu? Ja en parlem d'aquí uns anys, quan hagis netejat el que has de netejar. Vols un fons de resolució bancària dotat per bancs europeus? Primer neteja el que hagis de netejar. I així estem, no? I aquí el Rajoy ara anirà al Consell amb un pacte d'estat, en teoria, per intentar mantenir això, i Europa li està dient no. I el Schäuble diu farà falta un canvi de tractats, perquè això és una gran cessió de sobirania. Fixeu-vos que a Alemanya el criteri d'unió bancària és, per a Alemanya, les caixes d'estalvi queden fora de la vigilància de l'Banc Central Europeu, només Bundesbank.
Les caixes d'estalvi són diferents de Landesbanks, que eren bancs públics regionals, que són els que van quebrar, alguns d'ells. Les petites, a Alemanya hi ha 600 caixes d'estalvi, que són les que han salvat el crèdit bancari a les pimes. I això t'ho diu tant el Werner Langen, de la CDU, Comissió d'Economia, com el Jürgen Klute, dels comunistes de Die Linke, a la Comissió d'Economia. Tots els alemanys et diuen la gran banca alemanya es va pringar amb la subprime i va quedar tocada, i encara s'estan recapitalitzant grans bancs alemanys. Els Landesbanks, alguns van fracassar. Sort n'hem tingut de les petites caixes, que només servien l'interès regional local del land, no es van exposar fora del seu territori i han aguantat el crèdit a les indústries. I això l'Almunia també ho veu. L'Almunia també ho veu. L'Almunia ho reconeix, això. I això és important. Llavors, esclar, a Espanya s'ha definit què queda sota la supervisió de Frankfurt i entra el 99,9% del sistema financer, menys la Caixa d'Ontinyent i la de Pollença, tots els altres, vigilància directa de Frankfurt. Cosa que jo celebro. Però clar, això no ha anat així. Alemanya diu no, si una caixa peta ja correrà la factura a càrrec del Bundesbank. Però no volem ficar-nos al mateix sac, perquè com a mínim tenim un doble... També el sistema financer està diversificat, gran banca global, petita caixa local, per si mai hi ha un altre postipat d'aquests forts, que mantinguem l'economia real. I aquí les caixes s'han dilapidat, s'han tancat i a més s'han vituperat i culpat de la crisi, quan és un model que hauríem de recuperar. Quan passi tot hem de pensar, perquè eren models d'èxit, models eficaços, abans que no comencessin a fer coses de sortir fora de les seves comunitats autònomes, entrar a sac al sector immobiliari. Va fallar el regulador. El González Páramo ha reconegut el Parlament Europeu. Escolti'm, vostè en els anys que era governador del Banc d'Espanya creixia el crèdit al 20% anual al sector immobiliari. No li he posat un semàfol taronja? I diu sí. Ho ha reconegut, ex post, esclar. Però als anys de la festa, qui posava el fre a la festa? Qui trucava a la Guàrdia Urbana quan la festa està en el moment més bo? I des del punt de vista és veritat que els americans són molt més flexibles, els anglosaxons són molt més... van més de cara als problemes, els encaren més i si convé enterrar-hi Basilea II ho enterrareixen. I aquí Alemanya no es fia dels sistemes bancaris d'alguns països, demana més core capital i plou sobre mullat i això encara restringeix més el crèdit. I també és veritat que tenim un problema de demanda de crèdit. En aquest context d'Espanya, país en què no és veritat que ja ha passat el pitjor, una cosa és el que diu el govern i repeteix l'statu quo. L'altra és més atur, menys renda disponible, caiguda accelerada del crèdit, no hem netejat la morositat del sector del totxo. Per tant, dic Josep Ramon Arissa i hi ha unes consideracions generals que no se'n parla molt, no se'n parla gens, però que a Brussel·les se'n parla molt. S'ha trencat l'euro com a moneda única. És a dir, a Xipre hi ha control de capitals. A Xipre tu no pots retirar més de 300 euros al dia d'un caixer. A Xipre no pots fer transferències per internet d'un compte en un altre de dintre del país o de fora de Xipre en un altre país de la zona euro. Això és la fractura de la moneda única com a tal. I aquesta fractura quan comença? Un any abans, quan Grècia impaga el deute grec. Els dos grans bancs de Xipre tenien 10.000 milions de deute grec que perd un 75% del valor. I sobre un forat que el Banc Central Europeu ha mantingut viu a través d'un fons ocult que es diu Emergency Liquidity Assets, que no hi ha estadístiques d'aquest compte, que és l'última artèria que et connecta a la vida. Llavors van passar 6 mesos de la presidència xipriota de la Unió Europea i es va dir a Xipre, demana el rescat. I Xipre va dir, no demano rescat. I la Merkel va dir, abans de Setmana Santa, es tanca l'aixeta i es provoca. Això és com si a Florida tu no poguessis anar a un banc a treure... I ara dòlars o a mobilitzar dòlars. La moneda única s'ha trencat. És a dir, ja tenim la fractura monetària entre nosaltres. Aquí ningú parla res. I ara el gran debat a Xipre és per què els dos grans bancs tenien 10.000 milions de deute grec que ja se sabia que podia impagar. Ara imagineu-vos, vist el cas de Xipre, com això afecta a Espanya, diguem-ne, a l'exposició de risc que tenim. Llavors, jo me n'adono, per exemple, de l'escassíssim
nivell del debat polític que hi ha a casa nostra. Agafes les ràdios líders al matí i es parla d'uns temes molt frívols, que si el Colom, la samarreta del Barça, que si esports, que si la pel·lícula, que si tal qual. No pretendré que es parli cada dia de la unió bancària, però sí que en els països seriosos aquests temes es debaten molt més en els mitjans i això és indicador de qualitat democràtica i de grau de consciència. Llavors passen coses i la gent no té un relat, ni s'ha pogut prevenir, ni s'ha pogut prendre mesures, i llavors la culpa és, i ja tenim el caldo de cultiu del populisme i del... Per tant, sí que trobo a faltar, i amb això hem anat enrere, em sembla a mi, l'incentiu. Tu ets mediàtic com a parlamentari, com a polític, si dius una bestiesa. Si fas una cosa útil, els incentius racionals per tenir visibilitat és dir una bestiesa, fer un tuit carallot, o fer un tuit polèmic, o fer un tuit, i no, en canvi, intentar, i això també és molt preocupant, i en clara divergència nord-sud. La fragmentació no només és econòmica, financera, monetària, social, sinó que també a nivell els mitjans de comunicació, quin tipus de polític destaquen, valoren, li donen temps i presència. I això és un debat que ara jo que estic a dins ho veig encara més clarament. Políticament parlant, a veure, no tenim molts precedents d'un cas com el nostre, i a Europa el cas d'Escòcia s'ha enfocat d'una manera molt diferent. Per exemple, Anglaterra ja ha dit que si Escòcia se separa, el dia següent Escòcia rebrà una invitació formal per entrar a la Commonwealth. És un plantejament molt diferent del que aquí es fa, que només hi ha amenaces de boicots eterns, i això va en perjudici de les dues parts, perquè es podrà endarrerir el procés, però em temo que no el farà inevitable des d'aquest punt de vista. I la prova és que el que va dir Cameron fa 10 dies és el que molta gent diu en veu baixa, però que hi ha una persona com Cameron, sense que li preguntin, ja llença aquella frase: el govern espanyol no pot ignorar qüestions tan importants d'identitat, nacionalisme i independència, són les paraules reals. Llavors jo penso que aquí, ara si he de donar un consell, jo seguiria amb un caràcter molt festiu, cívic, pacífic, democràtic, majoritari, de reivindicar les estructures d'estat que els catalans creguin adients, per tal de fer les coses diferents i esperem que millors del que és l'oferta de provisió de béns públics que es fa des del centralisme madrileny, que monopolitza tots els poders. Per tant, jo penso que és clau de l'èxit que se segueixi amb aquesta línia reivindicativa, pacífica i festiva, que això és el que desarma completament. Perquè clar, a vegades hi ha manifestacions per demanar un increment del 3% salarial que acaba amb contenidors cremats. Per aquesta escala de proporció, podries dir, demanes la causa més noble i alta, com és la llibertat del teu país, allà què fareu? No, cantar i ballar i castells i contents tots. Això és bàsic. Aquesta pulcritud democràtica a Europa té majoria si és que les coses se segueixen fent d'aquesta manera. Podrem trigar més o menys a fer-ho, però no veig jo veig que les enquestes i la dinàmica que vas veient és no pas a perdre pistonada el procés, diguem-ne, perquè els incentius racionals hi són. Jo conec amics de la facultat que mai no havien votat el president Pujol per molts motius, perquè el trobaven radical, i ara em diuen: esteu trigant a proclamar l'estat propi. I dic: perdó, sisplau, com ha pogut passar això, no? I és així, no? Perquè tenim una decantació i una acceleració del procés que l'hem de mantenir festiu i pacífic, i perquè hem de reivindicar eficiència, perquè si no això se'ns emporta per davant. El món Josep Carreras, jo estic en el món municipal de regidor. Com deia Joan Sales, que per cert la nit de Sant Joan 24, el dia 24 a les 11 de la nit hi ha un documental a les 11 de la nit molt bo
Francesc Canosa, que us el recomano molt. Com deia Joan Sales, més val una ermita a Catalunya que una catedral a l'exili. Per tant, jo soc dels que penso que més val viure a Catalunya en menys condicions que no pas estar a fora vivint més luxosament, no? Però bé, és una opinió personal. Bé, a veure, la fragmentació política és un resultat de fragmentacions socials, econòmiques, que la precedeixen. La fragmentació política és l'últim estadi, representa una societat que s'ha fragmentat abans econòmicament i socialment. Per tant, i estem, no només Catalunya, Grècia es va fragmentar políticament, Europa es fragmenta políticament, a Gran Bretanya el primer partit de les europees pot ser un partit que demana la independència de la Gran Bretanya de la Unió Europea, els UKIP. A França el Front Nacional pot quedar primer per davant de l'UMP i segur que quedarà segon si no queda primer. A Itàlia el PP Grillo ja ho heu vist, i a Alemanya amb el populisme estan més vacunats, però la meitat dels alemanys no veuen clar això de l'euro, si es manté a la Unió Europea o es mantenen aquestes grans transferències del Target 2 i altres coses. I per tant, un escenari molt probable és la fragmentació, i des d'aquest punt de vista doncs això veig difícil que es pugui evitar perquè el vot a determinades opcions el fomenta un estat de desesperança o de no veure sortida a curt i a mig termini en una situació personal, i això caldrà afrontar-ho d'aquesta manera. Jo penso d'altra manera que si ara en el cas concret de Catalunya el primer partit del govern baixa, no és per a retallades, perquè ja fa 2 anys que les practica i en l'últim cicle electoral no va patir desgast, va guanyar les municipals, va guanyar les eleccions espanyoles, no ho havia fet mai, per tant no hi ha retallada notablement el pressupost. Jo penso que la caiguda electoral és per altres causes més internes de coalició i de que el procés, el frame mental dels catalans ha canviat d'ençà de la manifestació, no? I el que s'havia tolerat durant dècades ara ja queda com molt amortitzat, no? Però en tot cas jo penso que en el cas català a mi, per exemple, jo recordo quan en el cas el partit Convergència i Unió va guanyar les espanyoles, molts dirigents europeus em deien com es fa per retallar molt un 20% del pressupost i guanyar eleccions, i dic, bueno, és que a Catalunya el partit que guanya és un partit nacional, no és només un tema de liberalisme o socialdemocràcia, sinó que hi ha un tema identitari que explica, determina molt una part molt important del vot, no? Però en tot cas jo penso que l'atomització a Catalunya no només s'explica per un procés europeu de fragmentació, que també, sinó que en els partits, 2 grans partits catalans, els 2 tenen 2 ànimes que han conviscut més o menys fins ara, però que ara la duresa de la situació i la radicalitat de la resposta a donar aboquen amb una contradicció, la contradicció que s'ha anat passant, doncs ara això esclata, no? I llavors els votants penalitzen, perquè més que mai es demana claredat, transparència, sinceritat en la proposta que fas, no? I llavors no es pot anar d'aquesta manera. Jo ho veig així, personalment. Bé, doncs arribats en aquest punt, li agraïm al senyor Tremosa que hagi tingut l'amabilitat de fer un forat en una agenda que té molt complicada i em consta que ara té altres obligacions. A vostès per la seva assistència i demanem un aplaudiment pel senyor Tremosa.